Amb aquesta passada cap a l'interior de l'àrea, la centrada cap enrere, la rematada de Buele, una altra vegada protagonista, l'arribada d'Ongou, passada a la mort i una combinació que ja hem vist en diverses ocasions a la primera part. Excel·lent, excel·lent la jugada trenada per part dels jugadors del Barça des de la zona defensiva per